I hasta el peix al port de Gandia. Ara Carmen i Domingo han de dur-lo a la llotja. Vale, pues ya está todo. ¿Ya? Ya podemos descargar. ¿Pero ya está triado, Domingo? Un poquillo. Falta acabarlo ahí en la subasta. Vale, entonces, hecho, descarreguem aixina tal qual. Sí. Anem a les caixes buides. Què vols dir amb això de triar-lo? Perquè es tria per espècie i per tamany, val? No veus? Això és patxell. I es tria, ara un poquet, ho triarem encara ara millor i dins la subhasta. Val? Per després, per l'esperar, per posar-lo en cinta per vendre. Val? Avui la pesquera, quasi tot el que més han fet ha sigut patxell. Avui han pescat més patxell. Patxell. Nosaltres, patxell. Lo de més ja, pues, poquet mollet. I de sol, avui peix de sol no tenim molt, tenim alguna escorpa. Cabratxo. Això també es paga molt bé i també dona... augmenta la factura. Domingo, i eixe peix on el porteu? Eso estaba dentro de la nevera del barco, que está en la proa del barco, y es donde guardamos el pescado y el hielo. Ven fresquet, venga, a descarregar. Ala, ponem a la descarrega, anem. Así tot en equip, tot. Este treball és precís fer-lo ara? No. No és que siga precís, perquè ara tenim a triar-lo millor i ja han deixat-ho preparar per la subhasta. Però està tot més... més igualat, més... Ja no toquen les files de davant i com el que ens toca triar és això, ja començarem a triar això i això ja no toca. Mira. Això? Aranya. El que sol picar en la voreta als turistes... però són xicotigües, són d'arena. I esta és de roca. I és, mira que gran es fan, les aranyes, perquè la gent no sàpiga que no són xicotetes només. Hasta aixina de gran es fan, però estes ja estan més en la roca, no en l'arena. Les punxes estan ahí, mira. I amb quina punxa piquem? Estes, veus? Elles en la platja, les xicotigües, estan en l'arena. I quan senten el perill, elles alcen les punxes per defendre's. És la seva defensa, val? I és el que la gent, quan posa el peu, xafa. Fa moltíssim de mal, eh? I això ja és l'escorpa. Estes dos són xicotetes i ara venen els més grans. Veus? Unes quantes caixes més d'estes, doncs també mos haguera alegrat el dia. Ara el mollet. Avui hem fet poquet de mollet. Aquest és de platja i este és el de roca. Veus? Ara estem entrant així a la lotxa, anem a triar el que ens queda de patxell i ja el guardem a la càmera fins a la vespre a les 4:30, que ho tirarem en cinta per a la subhasta. No veiem molt de peix a la cinta. Ui, quan han eixit les barques, han eixit molt poquetes barques, on només han eixit 3 o 4 barques han eixit avui a la mar. Entonces no n'hi ha peix. De trasmall, que són les barques que han pesat en cofradia, que són les primeres que es tirarien a cinta. I com avui no eixim moltes barques, doncs no hi ha molt de peix, està avui. Nosaltres, com eixim a les 3:30 del matí, doncs han eixit. Hem vist que estava prou bé i han eixit. Heu eixit perquè sou molt valents. No, els valents també cauen de cul, eh? Com hi ha 12 pietes, doncs per no pesar-les, esas se'n venen per a casa. Per la rosa banda del diumenge. Carmen, nosaltres volem tastar eixa rosa banda. Ara què toca, Domingo? Ara voy a coger los más grandes y vamos a empezar por el grande al pequeñito. Arregla, visto set, te crida la atención a la hora de subasta que estiga sea él. Por ejemplo, de este solo hay uno, entonces este va solo. Se queda soles. De este tamaño solo habría uno. No. Ahora cogemos los más grandes de esta caja. Y los vamos colocando. ¿Y estar ahí triant no cansa? Això a mi al final plega un moment que es ve que tot és igual. Me lia, és veritat, eh? Es comença bé, però després dic que tots són igual, colló. Per a que no es veges tots iguals, tens ajuda. ¿Por qué toca hacer a tu esta faena, Domingo? Porque es el único que la quiere hacer. ¿Això es de veres, Carmen? Él va a comenzar en su padre anant a l'arrastre, una barca d'arrastre familiar. Cuando su padre va a jubilar, la van de guasar.
Y allí en el arrastre pues están muy acostumbrados a tener todo el peix y el planten molt y tenéis esa costumbre, entonces todas las faenas para domingo. Que seguís que la normativa que tenía. Ahora ya aportarlo a la cámara. Vale, maniobra. Ahora maniobres. Porque buen tren de cul, así después es más fácil para traurelo. Estás pendent de todos los detalles. Ahora es queda así. Está fresquita. Hasta la vespre. A las 4:15, yo trauré el peix y ya me prepare para tirarlo en cinta. Para que comience la subasta. Ahora ya a dinar. Bon profit, Carmen. Ahora, nen.